Soc l'Aida Torrent, la directora del documental Nota Turis. Nota Turis és un documental de 70 minuts de durada centrat en l'últim any d'institut d'una colla de nois i noies del Raval. Jo vaig tenir una adolescència una miqueta complicada i sobretot l'últim any d'institut, que és un any en què et passen coses molt importants i que teòricament marcaran el teu futur, però el teu cap a vegades està en una altra banda. I el que hem fet durant aquest any i mig, amb en Miquel, en Tagín, la Jèssica, la Marís i la resta de protagonistes del documental, és explicar com feien front al seu segon de batxillerat. Durant aquest any i mig de rodatge hem treballat molt a fons amb ells. Creiem que el resultat és molt bo. Hem generat unes 40 hores de material i hem mimat cada plànol, cada escena al màxim. Li hem donat un look càlid, proper, intimista. També estem duent a terme un grafisme fresc, dinàmic, per captar la manera de comunicar-se dels adolescents, sobretot a través del WhatsApp. I per descomptat, amb els diners de la campanya, treballarem a fons el so de la pel·lícula. El nostre objectiu és que ho vegi el major nombre de nois i noies possible i que les històries dels nostres protagonistes els hi serveixin com a inspiració, com un motiu més per continuar endavant, continuar estudiant. El documental serà molt útil a les aules. Pels mestres pot ser molt útil perquè ensenyem una intimitat dels personatges que no esteu acostumats a veure dels vostres alumnes. Per exemple, en les tutories podeu visionar i després parlar amb els vostres alumnes dels valors que parla el documental. Per això volem fer una guia didàctica perquè vosaltres pugueu fer aquestes sessions després de visionar el documental de la manera més còmoda possible. A vegades busquem eines que ens ajudin a treballar amb els adolescents, eines que veritablement descriveixen com veuen ells la vida, com veuen el present i el futur. Aquesta és una. Aquest documental, aquesta guia didàctica, aquest material per utilitzar-lo, permet als pares i mares, permet als educadors i educadores tenir instruments, tenir eines de treball. Des de l'Associació de Mestres Recensat volem donar suport al projecte Nota Turis perquè ens sembla que és un projecte fresc que dona el testimoni de nois i noies adolescents que lluiten per fer possible el seu projecte de vida. En aquest documental intervenen, a més dels nois, les famílies, la tutora de l'institut, intervé els amics. També pensem que aquest projecte ha de ser un projecte col·lectiu, conjunt, i per això des d'aquí també us volem convidar que col·laboreu amb Nota Turis. Us animo veritablement a participar, a aportar diners, idees, suggeriments. Us voldria demanar el vostre suport cap a un projecte com aquest Nota Turis. A Nota Turis comptem amb el suport de Televisió de Catalunya en la coproducció, així com del Consorci d'Educació de Barcelona, entre altres entitats i associacions. Però ens falta el més important, el teu suport com a mecenes. Us deixem ara amb el tràiler del Nota Turis. Esteu al segon curs de batxillerat, heu superat el primer, i molt bé, però ara se'ns presenta un curs força difícil. I què tens pensat fer l'any que ve, Jèssica? Anar a la universitat i fer veterinària. Quina nota et demana? Un 11,5, un 12. Muchísimo. Necesito unas nuevas gafas. Queda bien, ¿eh? Sí. Pero claro, para ir al cole... ¿Y qué harás esta tarde? Tengo que ir a estudiar. No puedes saltártela. Saps que si aconsegueixes un de mitja, un 9, tenim la possibilitat de donar-te el que se'n diu una matrícula i llavors el primer curs de la universitat per tu és gratuït. A ponerse las pilas con ese trabajo de recerca. Jessica, es que también eres campeona. Et passa alguna cosa que no... Que a vegades em ve ganes de deixar-ho tot. Tu has de tenir clar que ara no és moment de plegar. Tagi, no han recuperat castellà. M'ha quedat 4, tio. 4? Per aprovar segon fa falta més. Tu has pensat de demanar ajuda als companys. ¿Y dónde? ¿Quién dormiste? Un amigo. ¿Qué clase de amigo? Hay que pensar las cosas antes de hacerlas. The only thing we can give you and we can pass on you is your future. The only thing you can inherit from us is to finish your studies. You don't stop. Don't stop. Never stop.
Amb la teva ajuda aconseguirem la millor factura pel documental, aconseguirem tirar endavant la guia didàctica i aconseguirem millorar al màxim totes les recompenses previstes. Moltes gràcies de part de tot l'equip.